Bona nit i benvinguts a Persones F, el programa que produïm des de Mataró i el Maresme i des del qual us parlem de la nova economia, l'economia del futur, l'economia feta per les persones, persones que fan, que formen, que fomenten, que fabriquen, que fins i tot filosofen. Aquesta nova economia que ja és aquí i que avui us apropem un dia més amb el nostre programa. Avui un últim programa de temporada i és per això que comptem amb nosaltres amb un convidat excepcional, el director general del Tecnocampus, en Jaume Teodoro. A més, també parlarem de mascotes, animals de companyia i e-commerce amb els responsables de Miscota, els responsables i els protagonistes del nostre reportatge Radar. I a més, com sempre, tota aquella informació més innovadora i creativa a partir de les nostres microcàpsules. Tot això al Persones F. Comencem! My friend fell on his right foot. Yeah! Com us dèiem, avui estem fent el nostre darrer programa de temporada. Un programa que volem aprofitar per reflexionar sobre diferents temes i tendències de l'economia que ens està arribant últimament. I per fer-ho, comptem amb nosaltres, amb el director general del Tecnocampus, en Jaume Teodoro. Bona nit, Jaume. Hola, bona nit, què tal? Molt bé, Jaume. Una de les tendències que hem identificat després d'entrevistar gairebé a 100 persones és que per tirar endavant i per fer fora aquesta crisi ens hem de reconvertir. És així? Bé, jo penso que reconvertir és el que estem obligats. El món se'ns ha fet gran o petit, segons com el mirem, se'ns ha fet global, això segur, i per tant estem en un entorn en el qual la innovació i la capacitat d'emprendre i de tirar projectes endavant és el que ens fa diferents i el que ens dona valor. Perfecte. El primer entrevistat va ser el pedagog Gregorio Luri, que ens va apuntar a la tasca imprescindible de la formació. Tecnocampus té 3 escoles universitàries. Com encareu aquesta tasca formativa vosaltres des d'aquí? Bé, nosaltres la tasca formativa l'encarem amb una visió molt professionalitzadora. En el nostre sentit, el Tecnocampus a Mataró, des d'una ciutat, una societat molt industrial, que ha sigut sempre molt emprenedora, creadora d'empresa, creadora de molta economia, doncs la seva universitat ha de ser una universitat professionalitzadora, una universitat capaç de capacitar les persones per ser competitives, capacitar-les també per emprendre i per tenir un sentit de la innovació, i això és el que intentem fer en el Tecnocampus. Estem organitzats, com coneixes, en 3 facultats, en 3 escoles, per entendre'ns, la de Ciències de la Salut, la d'Empresarials i la d'Enginyeries, la de Politècnica, i en aquest moment l'oferta és de 12 graus, tots ells altament professionalitzadors, altament encarats a la part laboral, a tenir un paper a la societat que tots els joves és el que busquen i el que han de tenir, aquest paper a la societat. Doneu molta importància al fet de ser emprenedors, al fet que els alumnes puguin crear els seus propis llocs de treball, oi? Sí, l'emprenedoria és un dels factors transversals al Tecnocampus. Aquesta emprenedoria té la lògica que el nostre projecte és un projecte universitari, però també un projecte de transferència de coneixement a la societat, de transferència tecnològica. Per tant, aquest vincle entre la universitat i l'empresa es produeix a través de l'emprenedoria, a través del jove emprenedor o de l'emprenedor més sènior que fa aquesta opció. Però també és veritat que hem de pensar en l'emprenedoria no només com la capacitat de tenir una empresa pròpia, de crear una autoocupació d'alguna forma, sinó també com una actitud davant de qualsevol companyia on estaràs en el futur i on el fet de ser emprenedor dintre aquella empresa, l'emprenedoria interna, serà un factor que et diferenciarà i que et farà ser molt més valorat. I per tant aquesta emprenedoria veiem-la, lògicament en un percentatge així serà, com a joves capaços de tirar endavant un projecte personal, però també veiem-la com una actitud davant de la vida i davant del mercat laboral. Molt bé, entre els debats que hem fet, un d'ells ha estat sobre l'economia social. S'ha de ser més responsable, més sostenible? Bé, l'economia social, amb aquell lema que dèiem allò de cooperar per competir, és a dir, la capacitat de veure la nostra competència també com una companyia, com una organització amb la qual podem cooperar, ens fa forts i ens obre la ment. I aquesta innovació oberta, aquesta capacitat de veure les coses amb una mentalitat oberta, jo crec que sí que ens fa forts i fa que la feta empresarial acabi, com no pot ser d'altra manera, tenint un paper destacat en la nostra societat. L'economia social, l'economia cooperativa en aquest sentit, és una opció que en molts casos, a més, és la que dona sentit a l'empresa, en molts casos de determinats sectors econòmics. També hem parlat de la nova oportunitat del tèxtil. Podem reconvertir a sectors que es consideraven com antics o ja passats de moda, podríem dir-ho, amb nous filons de creixement? Tota l'estona estem parlant de la reinversió,
Sí, el sector tèxtil al Tecnocampus el treballem a partir de programes concrets que fem amb la FAGEM i amb les organitzacions patronals d'aquí del territori, i és una activitat en la qual els darrers anys s'ha tornat a parlar i força, doncs en tant en quant moltes empreses han tornat a creure i han tornat a invertir-hi veient potser la diferència entre el tèxtil associat abans més a la fàbrica i avui en dia el tèxtil associat més a la creació de marca i a la creació d'una distribució al voltant d'una determinada línia de producte. Doncs és un sector que efectivament té aquesta capacitat d'atraure empreses i emprenedoria en aquest moment. N'hi ha d'altres sectors que potser els considerem també tradicionals, com deies tu, vinculats a una economia de fa molts d'anys, però que amb la visió d'aquest mercat global, d'aquest mercat orientat al consumidor, al producte, a la innovació, doncs han pres una nova revifada i en aquest moment són generadors d'ocupació, i el cas de Mataró és un cas claríssim. En molts casos, totes aquestes noves tendències es creen a partir de l'economia col·laborativa, que és un altre dels temes que també hem tractat durant aquest curs de Persones F. Cooperar i col·laborar passa a ser imprescindible? Nosaltres a la universitat, entre altres coses, ensenyem a treballar en equip. I a treballar en equip vol dir treballar a partir d'uns valors, d'uns conceptes que tenen a veure amb la capacitat d'obrir-te als altres, amb la capacitat de considerar els altres, i en aquest sentit la col·laboració forma part de la forma com entenem que ha de ser l'educació en els joves en el Tecnocampus i a la universitat en general. I en aquest sentit l'economia que basa la seva base en aquesta col·laboració, però és una economia que jo penso que la gent del segle XXI, els que estaran treballant en actiu o nascuts al segle XXI, doncs serà una assignatura a l'ordre del dia i constant. Per tant, l'individualisme ja ha passat a millor vida. L'individualisme, a veure, jo crec que és una paradoxa, perquè d'alguna forma la realització d'una oferta de valor, d'un producte, d'una gamma, d'un servei, doncs passa molt per satisfer les expectatives d'aquella persona. Abans parlàvem de productes, després parlàvem de servei, avui en dia parlem d'experiències, que estan molt vinculades a l'individu, a la persona, i cercar amb ell una experiència. Per tant, del punt de vista de la proximitat al mercat, l'individualisme és fonamental, entendre cada persona, la seva singularitat, i ser capaç de cultivar aquesta singularitat. Des del punt de vista de la companyia, de l'empresa, doncs els conceptes que avui en dia treballem en les empreses són complexes, són problemes difícils i en els quals el treball en equip, la col·laboració, està a l'ordre del dia, sens dubte. Molt bé, sí. Realment estem parlant d'un canvi de paradigma, estem passant a ser més col·laboradors, més cooperadors. Un altre factor transversal és el de l'ecologia, la sostenibilitat, el que s'anomena i hem anomenat nosaltres també la revolució verda. Hem parlat amb Holaluz, amb el Consorci de Residus del Maresme, amb Som Energia. L'economia verda és un tema general ja de qualsevol mena d'organització? Jo penso que els països moderns, els que estem al capdavant de l'economia mundial, tenen en l'economia verda un mercat importantíssim. Els Estats Units i els països occidentals d'Europa en aquesta economia verda hi tenen un paper molt destacat, però un concepte encara més ampli, que és l'economia basada en el lleure, en l'entreteniment, en l'esport, en la qualitat de vida, en aquestes experiències que cerquen que la persona s'identifiqui amb tipus de conceptes al voltant d'això, doncs sí, efectivament estan en potencial de creixement econòmic a tot arreu, sobretot als països occidentals. Hem de canviar de xip, ens ho deia també la Sara Moreno, professora universitària que vam tenir aquí amb nosaltres, que és investigadora, sociòloga, i ens deia que bé, que hem de canviar, ens hem de reinventar, però tot això passarà sempre i quan canviem la manera d'organitzar el nostre temps. Bé, tenim més temps que no teníem, ho deia la sociòloga, efectivament, i aquest temps de lleure, el temps tenim el mateix, desgraciadament o afortunadament, el temps de lleure en el qual hem de gaudir s'ha d'omplir, i aquest omplir aquest temps fa que hagi sorgit tota aquesta economia al voltant del lleure i l'entreteniment, el sector audiovisual, el sector dels negocis digitals o dels continguts digitals, en són exemples, i bé, en aquesta línia és un altre factor de Persones F, de creació de potencial de futur. Aquest canvi de xip també el sabeu explicar als alumnes del Tecnocampus, vaja? Surten d'aquí ja amb una manera diferent de pensar o d'encarar el futur? Bé, això és una realimentació. Jo crec que els alumnes ens ensenyen també a nosaltres, els que ens dediquem a l'organització o a la docència entre el Tecnocampus,
perquè aquest xip ja forma part de la seva mentalitat quan arriben. Sí? Aquestes persones que seran d'aquí 2 dies els que governaran el nostre món, els que governaran les empreses i els que conduiran l'economia, doncs són persones que jo crec que en el seu ADN, en la seva forma d'entendre la vida i el mercat del treball i les diferents dimensions del ser humà, jo crec que tenen incorporat aquest xip de sèrie. Imagino que alguna vegada ells mateixos us han dit pareu màquines, que això ja no va així, no? O que nosaltres ja no ho veiem així, no patiu que ja ho farem diferent, no? És bo, evidentment, l'intercanvi generacional, la capacitat de portar l'experiència, el coneixement, les vivències. També és bo per això saber escoltar i saber crear aquests entorns que jo penso que a la universitat, que ha de ser el temple, o és el temple, hauria de ser el temple del coneixement, de la innovació, de la recerca, de l'empresa, de l'emprenedoria, doncs l'hem de saber potenciar i tant. Molt bé. Jordi Angusto, economista i membre del Col·legi d'Economistes de Catalunya, ens explicava que la crisi acabarà justament quan canviem aquesta manera de pensar, això que estàvem dient ara. Ho veus factible, Jaume? Bé, la crisi, almenys la que hem viscut ara, és la conseqüència d'una mena de borratxera, una mena de mirada endintre profunda des de l'egoisme i des d'una visió curtterminista i curta de mides. I jo crec que el que hem après d'aquesta crisi és que l'esforç, que el treball, que la dedicació, que els valors, és a dir, l'ètica... I els límits, no, també? Els límits són molt importants, i jo crec que aquesta crisi el que més ha ensenyat és que aquesta ficció que vivíem no es sosté i, per tant, la conseqüència que hem de treure d'això ha de ser, entre altres coses, també una aposta més clara pels valors. Veient aquests joves, aquests alumnes del Tecnocampus, aquest futur que deies, Jaume, una crisi com la que hem passat tornarà a passar o dieu, no, amb aquests joves, amb aquest jovent que puja, no pot ser que tornem a anar cap aquí? Efectivament, jo crec que les crisis són conseqüència del procés econòmic, i crisis n'hi haurà, i n'hi haurà perquè l'economia té unes pujades i unes baixades com a conseqüència dels seus propis cicles. El que és important és aprendre i no cometre els errors repetides vegades, perquè aquests errors causen molts de problemes a moltes persones, que en molts casos són gent innocent, per entendre'ns, és a dir, gent que no l'ha creat aquesta crisi. Que s'hi ha trobat. I que s'hi ha trobat al mig, veritat. Jo penso que moltes coses n'hem après nosaltres, n'hem après la societat, vull dir, i el jovent en especial, perquè ja tingues present que molts d'aquests joves que ara estan en el Tecnocampus no han viscut altra cosa que la crisi, perquè tenen 18, 19, 20 anys. Sí, i s'ho han trobat totalment. I ja en fa 7 o 8 que estem, per tant, des que d'alguna forma tenen una certa capacitat d'opinar, una certa capacitat crítica, doncs estan en aquest entorn. Per tant, segur que n'han après moltíssim. Molt bé, i ja per acabar, Jaume Teodoro, el factor F del director general del Tecnocampus. Bé, a mi m'agrada molt parlar de les E's. En el Tecnocampus ens dediquem a l'estudi, a l'empresa, a l'emprenedoria, i jo crec que els factors F estaran aquells que pivotin al voltant, ho deia abans, de l'esforç, al voltant d'una mirada cap a l'exterior, i al voltant de l'ètica, al voltant de fer les coses ben fetes. Crec que això és el que ens donarà unes bases sòlides per continuar desenvolupant la nostra societat i fer-la més justa i més igualitària per tothom. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Jaume Teodoro, director general del Tecnocampus. Felicitats per la feina que feu i bona nit, fins aviat. Vinga, bona nit, gràcies a vosaltres. La recerca catalana cada cop mira més cap a Europa. Ho fan les universitats, els centres de recerca i les empreses que volen investigar i necessiten capital per financiar-ho. I també els ens públics. Tot i que el gruix dels fons captats per Catalunya del 7è programa Marc, la iniciativa que ha concentrat els ajuts europeus a la recerca en els darrers 7 anys, ha anat a parar a universitats i centres de recerca. Els organismes que depenen de l'administració també han atret fons que, sobretot, es fan servir per fomentar i donar suport al sistema de recerca. En total, 20 ens públics catalans han aconseguit uns 30 milions d'euros que suposen un 3,21% dels fons que ha rebut Catalunya del 7è programa Marc.
I ara és el torn del nostre reportatge Radar, moment de sortir del plató i anar fins a aquells punts on el factor F és una realitat. Un taller, un estudi d'artistes o un laboratori. Avui el nostre reportatge va sobre Miscota, una empresa de venda de material per mascotes a través de web que abasta ja a tota Europa i que té la seu al Maresme. A la planta 3 som unes 20 persones, aquí hi ha 5 departaments, i el departament tècnic s'encarreguen de tot el que és l'execució de codi, de manteniment de les pàgines web, etc. I l'equip de producte, que són les persones encarregades de dotar de contingut tot el que és els més de 150.000 productes que tenim, fotografies, descripcions, etc. Tenim l'equip d'atenció al client, que està format per unes 8-10 persones de diferents nacionalitats, que són la gent que tracta més el dia a dia amb el client, preguntes, dubtes, trucades, e-mails, etc. I després tenim l'equip de màrqueting i compres. Compres és més el que és la relació amb els proveïdors, les marques, els acords comercials que fem amb les marques, i màrqueting és tot el que la generació de necessitats perquè els clients comprin. I com en tota la vida hi ha coses positives i negatives. Evidentment, una de les coses bones de la venda online, a part del preu, nosaltres ens definim com un retailer i el que oferim, la nostra proposta de valor és tenir un preu molt competitiu respecte al que puguis trobar a les grans superfícies o altres botigues. Doncs evidentment t'ho porten a casa, t'ho portem a casa. Això evidentment pel client, per exemple, si estàs buscant un sac de pinso de 20 quilos, haver-lo de portar o traginar a un quart pis o el que sigui, doncs te'l portem a casa amb un temps breu de temps. A més, amb una seguretat. Nosaltres som una empresa sèria, evidentment tenim un compromís amb els clients de transparència total en aquest sentit. Bueno, nosaltres vam créixer enmig de la crisi, no? Degut a la crisi ens ha obligat les empreses a ser molt més competitives, per tant, nosaltres hem d'oferir uns preus molt més rebaixats, que estigui assequible per aquests moments, per a totes les famílies. A veure, les nostres idees de futur, l'any passat vam tancar en 4,5 milions d'euros nets de facturació i aquest any tenim una previsió de créixer fins als 10 milions d'euros. Ja estem treballant en 25 països diferents amb 10 idiomes. El nostre objectiu és arribar a tota Europa i obrir el màxim d'idiomes possibles. En Miscota, lo que es el almacén, somos 7 personas y lo tengo dividido en mascotas, juguetes y belleza para farmacia. Estamos sacando aproximadamente al día unos 150 pedidos de media, con puntas de 700 y días de 500, ¿no? Pero está confeccionada para poder hacer 850 pedidos diarios, que en breve será lo que estemos. Doncs tenim amb nosaltres a Xiaolei Jin, que és el fundador i director tècnic de Miscota. Bona nit, Xiaolei. Bona nit. Què tal? Bé, bé. Aquí esteu. Vosaltres sou una empresa tecnològica reconvertida en portal de venda de productes d'animals de companyia. Com es produeix aquesta conversió d'empresa tecnològica a portal de venda de productes d'animals per mascotes? Bé, vam començar a fer bastantes tendes per altres empreses, utilitzàvem la nostra tecnologia i llavors nosaltres posàvem la tecnologia, les infraestructures i tot, i les altres empreses posaven el producte, i nosaltres ja ens ocupàvem de fer tota la venda online. Llavors, després de fer diverses tendes d'aquestes, al voltant d'unes 10 o 15 tendes, vam decidir que teníem l'experiència suficient per obrir la nostra pròpia tenda i provar sort, i aquí va néixer Miscota. I per què el món de les mascotes? Vam fer un estudi sobre quins tipus de productes complien uns requisits
que nosaltres consideràvem essencials per la venda per internet, com és la recurrència, la gent que té mascotes ha de comprar el pinso cada mes, cada 2 mesos. Hi ha un consum... Un consum periòdic. Exacte. Llavors, així asseguraven que un cop teníem un client, podíem oferir-li productes periòdicament. Podríem considerar-vos un negoci de nínxol, no? És a dir, que està enfocat a un públic i a un públic molt concret. Veneu més de 1.000 articles només relacionats amb els gossos. Bé, en gossos, sí, en tot el tema de les mascotes, crec que ja hem arribat a més de 70 o 80.000 productes. Increïble, no?, que existeixin tants productes. Sí, hi ha una gran varietat de gammes, llavors nosaltres sempre defensem que com més gran sigui el catàleg que podem oferir, doncs hi haurà més possibilitat de tindre clients. Perfecte. I a més teniu fins i tot un veterinari online per qualsevol mena de dubtes. Atenció personalitzada és possible en un portal que ven a més de 20 països diferents? Aquesta és la nostra filosofia. Nosaltres volem sempre oferir una atenció molt personal. És veritat que venem fins a 25 països diferents, amb fins a 10 idiomes diferents. Llavors el que ens agrada és vendre a l'estranger i que la gent es trobi com que està comprant al seu país, que no pensin que estan comprant a l'estranger a Espanya, sinó que algun holandès estigui comprant a Holanda. Llavors tenim gent a l'oficina que parla holandès, llavors amb un telèfon holandès atenem a aquests clients. Carai, Déu-n'hi-do, sí, atenció personalitzada totalment. Sí, total. I ja per acabar, el factor F de Shaolin Gin? El meu factor F seria treball dur, bàsicament. Treball dur i constància, no? Imagino que tot... Constància, mai rendir-se, per molt que caiguem o fracassem, per nosaltres no és un fracàs, sinó és una experiència més per aprendre i tirar endavant. Molt bé, i enfortir-se. Molt bé, doncs. Shaolin Gin, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bona nit i felicitats. Moltes gràcies. Fins aviat. El govern català té la maquinària de captació d'inversions a ple rendiment per tal de no deixar escapar cap empresa interessada a establir-se a Catalunya. També els responsables de promoció econòmica d'ajuntaments, consells comarcals i diputacions treballen amb deler per portar als seus àmbits territorials negocis que generin ocupació. Un 40% del sòl industrial urbanitzat està desocupat i, malgrat tot, resulta difícil trobar naus adequades per a la instal·lació de noves empreses. La falta d'inversió privada i el desinterès públic al llarg dels anys ha situat una part important de l'oferta fora del mercat per obsoleta. I fins aquí aquesta temporada del Persones F, un programa impulsat pel Tecnocampus amb el suport de la televisió M1 i la productora CLAC. Avui no us diem fins la setmana vinent perquè aquest ha estat el final de temporada i també de curs. Han estat 24 programes durant els quals hem parlat i reflexionat amb desenes de persones F, que ens han explicat els seus factors F: humilitat, esforç, treball, cooperació, tenacitat, confiança, il·lusió, felicitat, fidelitat, factors que de ben segur faran que la nova economia sigui sobretot una economia que ens faci més humans i també més feliços. Recordeu que podeu recuperar tots els continguts d'aquests 24 programes a les xarxes socials buscant Persones F, i en nom de tot l'equip del programa us agraïm que ens hagueu seguit durant aquest any, des de l'octubre i fins al juny. Ens retrobem ben aviat. Moltes gràcies i bona nit. Bye.